La Unió Excursionista de Catalunya d'Horta es va fundar el 1935, però a causa de la Guerra Civil no hi ha constància de la seva activitat fins als anys 50. Va ser llavors quan un grup d'amics del barri va fer renéixer l'entitat i va crear la marxa d'orientació Tifug. Primer de tot vam fer una marxa, les marxes d'UFOR, que les vam fer durant 45 anys. I al final, com passa amb totes les coses, també vam tenir que anar-la deixant perquè amb prou feines venia gent. Als anys 60, l'entitat va viure una època daurada en què s'organitzaven moltes sortides i campaments a la muntanya arreu de Catalunya. Era una època als anys 60 i 70 que tampoc no hi havia tantes distraccions, no tothom tenia cotxe, que així com ara tothom es reuneix i surten amb cotxe, doncs sortíem amb tren i hi havia un ambient i una camaraderia fantàstica. El 1978, l'UE Horta va adquirir el refugi de Puigcercós, al Ripollès, gràcies a la col·laboració d'alguns socis. I es va pagar mitjançant una sèrie d'habitacions que es van fer en aquest refugi, es van repartir en unes 10 habitacions, llavors per sorteig van anar a parar alguns dels socis i amb el lloguer que pagaven aquests socis es va poder amortitzar la compra del refugi. A partir dels anys 80 van sorgir nous reptes i van començar a organitzar les expedicions d'alta muntanya. La més sonada el 2012 va ser quan el president de l'entitat, Jesús Morales, va coronar l'Everest. Primer van començar unes expedicions més curtetes, més senzilles teòriques, perquè eren 6.000 i pico de metres ja d'alçada, fins ara que ha arribat als 8.000 i pico. Des de 1995, l'UE Horta organitza la Marató de Collserola, amb tant d'èxit que ha hagut de limitar les inscripcions a un màxim de 800 participants.